Earl Cureton, conegut com l'acròbata a la NBA, és un aler de 2,05 i 32 anys, amb una experiència de 9 anys com a jugador professional als Estats Units. Cureton ja havia jugat a Milà, ara fa 6 temporades, però només ho va fer durant 6 partits. Després va fer les maletes i va marxar a la NBA, concretament als Detroit Pistons, l'equip de la seva ciutat natal, on va jugar durant 3 temporades. Evidentment va tenir molta culpa. Em va fer perdre la Recopa d'Europa. Vaig estar més sol que la una a la pista. Per la part que li toca, també va fer uns percentatges molt baixos. Provinent de la Universitat de Detroit i amb una bona reputació com a jugador universitari, va ser seleccionat en la tercera ronda del draft del 1979 pels Philadelphia 76ers. Aquí el veiem robant una pilota a Karim Abdul-Jabbar en l'últim partit del play-off pel títol i ara convertint un ganxo davant la presència del mateix Karim. Els 76ers van guanyar el títol de campions davant els Lakers. Cureton ho celebrava així en els vestidors del Fòrum d'Inglewood i feia de periodista amb el seu company Reginald Johnson, l'actual pivot del Joventut de Badalona. L'arribada dels 76ers a Filadèlfia amb Cureton al capdavant. Després de jugar amb els Pistons, va fitxar pels Bulls i pels Clippers de Los Angeles. El juliol passat firmava pels Hornets de Charlotte, on va jugar fins al seu retorn a Itàlia. Em trobo molt bé. Estic molt content de tornar a jugar amb el Phillips de Milà. Espero jugar un bon campionat amb aquest equip. És un jugador molt interessant pel nostre equip, ja que està acostumat a jugar davant de grans jugadors, de grans campions. És un suport importantíssim per tots. Crec que segurament amb la prudència que s'ha de tenir en aquests casos farà el bon paper que li demanem aquest any. Per això crec que la seva trajectòria serà molt i molt positiva. Crec que l'inserimento di Cureton serà estremamente positivo, oltre che mi auguro veloce. Cureton és un jugador molt temperamental i s'ha vist obligat sovint a fer les maletes pels seus problemes amb els entrenadors. A Itàlia, però, ha estat ben rebut pels seus excompanys. Mike D'Antoni és un gran director de joc. Tothom ho sap, és probablement un dels millors bases d'Itàlia. Dino Meneghin és el Karim Abdul-Jabbar de la Lliga Italiana, encara que és un gran jugador i pot aportar molta experiència a l'equip. Bob McAdoo sempre ha estat un jugador excel·lent. També conec els altres jugadors joves de l'equip. Ja m'he entrenat amb ells i els he pogut conèixer. Segons la guia de la NBA, és un jugador amb poc talent i està acabat. A Milà, però, ha tornat per cobrir la plaça que va deixar lesionat Marc Iavaroni en el primer partit de la Lliga Italiana.